Ciutadella serà ciutat olímpica, almenys durant Carnaval. L'Ajuntament, que cada any proposa un tema per disfressar-se en comunitat, ha triat enguany les Olimpíades per vestir carrers i places d'allò més esportius. Des de fa 4 anys, el Carnaval temàtic ha disfressat la ciutat de Western, de la prehistòria, o del fons de la mà, i ha aconseguit reactivar aquesta festa a la qual participen des dels més petits fins als més grans. Per cert, que fins al 15 de febrer està obert el termini per inscriure's a la desfilada de carrosses i comparses.